Per això ens encaixa molt bé amb el leitmotiv del treball amb clústers a Catalunya. Estem treballant aquest àmbit amb quatre aspectes. El que avui ens ocupa, que són els projectes pilot, que després desenvoluparà el Pau, que ja els hem treballat amb alguns clústers, veieu aquí alguns exemples, amb clústers on el valor compartit està a l'ADN, com el clúster de l'aigua, però també amb d'altres on el valor compartit és el resultat d'una decisió conscient, com és el packaging. I, per tant, amb vosaltres el que farem no és un experiment, sinó aplicar un mètode que hem provat amb altres clústers. Sí que certament serà el primer cop que ho apliquem a salut mental, perquè tots sou diferents. Però, en tot cas, és un mètode que portem ja un any i mig tastant. Estem fent també una tasca de divulgació, ja que el primer, quan parlem d'aquests aspectes, és intentar explicar la importància dels mateixos. I aquí després veureu que el dia més important del 2021 de l'ecosistema clúster de Catalunya, que serà el 22 de setembre amb un acte que en diem Cluster Day, el leitmotiv serà el valor compartit i aquell dia ajuntarem a totes les empreses de tots els clústers que vulgueu per parlar sobre el valor compartit. Tindrem casos d'empreses, ponents internacionals i, per tant, el dia més important de l'any per nosaltres el dediquem a aquest concepte. Hem estat fent formació en els equips i que sapigueu també que els diners que tenim pels clústers cada cop més prioritzem projectes amb aquest impacte en valor compartit. Hi ha un punt important que és intentar professionalitzar això de la sostenibilitat. La sostenibilitat té una part de convenciment, té una part d'estratègia, però té una part de gestió, perquè això no sembli una idea feliç. De fet, llegia fa 10 dies un article de Harvard que deia com parlar amb els directors financers sobre sostenibilitat i com demostrar-los amb mètriques de que realment això des del punt de vista financer és un concepte potent. I desenvolupaven, parlaven d'una eina en concret. Nosaltres utilitzem l'eina B Corp i eines vinculades amb B Corp, com l'SDG Action Manager, que és l'única eina que vincula els 17 objectius de desenvolupament sostenible a model de negoci. Els ODS estan sent utilitzats per moltes organitzacions per definir els seus objectius estratègics i això és molt positiu, però manquen eines per baixar a model de negoci. I en canvi, B Corp, això ens ho permet perquè des de gener de l'any passat es vincula als 17 ODS. El model B Corp, el Pau després ho explica, només dir-vos que a nosaltres ens agrada perquè sistematitza aquesta forma holística i, per tant, veieu a la dreta els 5 àmbits que treballa el model B Corp, que són el medi ambient, els treballadors, els clients, la comunitat i la governança. I per ser una empresa sostenible amb possibilitats de tenir el model B Corp, has de tenir una consistència en tots ells. Reciclar tot el que generes i després no tenir una igualtat de gènere a la teva junta directiva, et fa tenir punts en medi ambient, però no en aspectes laborals, per exemple. Tenir un impacte negatiu a la teva comunitat local i ser fantàstic amb els altres dos àmbits que acabo de comentar, també et fa tenir un impacte parcial. Per tant, aquest model de forma holística ens agrada perquè ataca tots aquests temes. És un model que estem al principi de l'onada. Fixeu-vos que a Catalunya no arribem a 30 empreses certificades B Corp, a Espanya no s'arriba a 90. Per tant, és probable que aquells de vosaltres que us animeu, primera, a dir-nos que fem el pilot i segona, en aplicar l'eina, és probable que sigueu els primers a la vostra categoria a nivell de l'Estat. És probable. I per què no dir-ho a nivell internacional? Perquè parlem d'unes 3.000 i pico empreses. En cap cas, dic això per animar-vos només per un tema de marca i posicionament, però en tot cas que sapigueu que estem al principi de l'onada i podeu ser part d'aquells iniciadors de la mateixa. El mes d'agost passat, Stanford, com sabeu, una universitat de referència internacional, publicava en portada a la seva revista d'innovació social una imatge i després a dintre un article sobre el moviment B Corp. Val? Per tant, tenim diversos inputs que ens indiquen que, tot i que hi ha diferents models, nosaltres hem apostat per aquest de moment. Ja veurem l'any que ve o successius què passa, però de moment apostem pel model B Corp. En resum, estem en un entorn evidentment volàtil, però en tenim cada cop més reptes socials, uns reptes majúsculs. I això es desgrana en quatre àmbits. Ens costarà atraure talent si no tenim això al propòsit de la companyia, ens costarà enamorar el consumidor, ens costarà captar finançament i ens costarà el compliance, perquè
també, evidentment, si no ens hi posem, pot ser que la legislació doncs no acabem estant a l'ordre del dia. Nosaltres, el treball que estem fent amb el valor compartit i els clústers de Catalunya, comentar-vos que és pioner. No hi ha cap territori al món que estigui treballant aquesta triangulació clústers valor compartit Bicorp. Això ho sabem perquè Bicorp és un moviment internacional i ens diuen que el lloc s'està treballant amb la visió clúster. Per tant, dir-vos, animar-vos a que formeu part d'aquest moviment pioner. Com us deia, estem al principi, però tenim ja un mètode consistent perquè us animeu. El que us deia, 22 de setembre en parlarem, acte més important de l'ecosistema, i fins aquí aquesta part introductòria. Si us sembla, com que el Pau desenvoluparà la part dels pilots, que imagino que deveu tenir dubtes de com ho farem, si us sembla, el Pau fa la seva part d'explicació i si tingueu, si ho, alguna pregunta sobre el que he explicat jo, les podem fer totes al final. Per tant, Pau, quan vulguis. Perdoneu, que tenia aquí un problema en compartir la presentació. Aviam si... Bé, no sé. Molt bé. Bona tarda a tothom. Primer, agrair-vos que ens doneu l'oportunitat per... Aviam, el Pau Negre, l'admetem. Doncs, que ens agraïu l'oportunitat d'explicar-vos aquest projecte. I l'objectiu, sobretot, de la meva intervenció és explicar-vos com funcionarà aquest projecte, què farem, quines fases a nivell procedimental fem, alguns resultats dels que tenim, d'incipients, perquè aquests projectes que ens comentava el Joan i que estem actualment executant-los, per tant, compartir amb vosaltres algun dels resultats, que són preliminars, insisteixo, però sobretot és animar-vos a participar en aquests projectes que us proposem i que el Joan ens deia que són pioners i així ens ho contrasten i, per tant, engrescar-vos també a treballar amb aquesta dinàmica, no? Jo us parlaré sobretot de com incorporar aquest concepte de valor compartit al model de negoci i ho faré a través d'aquest projecte que entenem que és la manera de passar de l'estratègia, perquè al final estem parlant d'un concepte estratègic, a la part més operativa utilitzant les eines B Corp. Quin és l'objectiu principal o els objectius principals que perseguim en aquest mètode? Doncs mireu, el primer objectiu és intentar sofisticar el que és l'estratègia, com es deia el Joan, incorporar aquesta vessant més social i mediambiental com un tot, com un tot a l'organització, perquè al final estem treballant la sostenibilitat corporativa, no un aspecte determinat d'una empresa o una àrea funcional, sinó un aspecte holístic dins l'organització. Estem intentant, un dels objectius és també capacitar la metodologia internacional B Corp, i aquest és un de les iniciatives o dels objectius també principals. Identificar oportunitats. Més enllà d'això, el projecte també pretén identificar-vos coses, projectes, sinergies a desenvolupar, ja sigui a nivell de clúster, és a dir, a nivell transversal de la cadena de valor del clúster de salut mental, o a nivell d'algun segment de negoci o d'algun conjunt d'empreses que puguin estar interessades. El quart objectiu que perseguim en aquest projecte és identificar l'impacte social, aquestes mètriques, doncs quantificar-ho. Doncs com ens deia el Joan, això està relacionat amb els ODS. Per tant, anem a veure la nostra contribució, anem a veure el nostre percentatge, aquells ODS que realment ens afecten a nosaltres. Per tant, això també ho treballarem. Tot el que són les mètriques, la mesura, els indicadors, és un aspecte fonamental per també per parlar del relat comunicatiu, que també el relat comunicatiu de la sostenibilitat també entra en el projecte que us estem intentant. Antoni, admeto el d'Antoni, que em van sortint pantalletes. Val. I per últim, l'objectiu, el darrer objectiu és posicionar Catalunya com un referent mundial amb aquest binomi de valor compartit i clústers. Com sabeu, nosaltres fa molts anys que ens dediquem a la política de clústers. Cada setmana doncs ens ve a veure gent de com treballem amb dinàmiques de clústers, com ho apliquem. Doncs cada vegada aquest binomi l'hem d'anar
construint conjuntament de binomi de clústers i valor compartit. Per què? Perquè entenem que els clústers són una eina perfecta, són un instrument perfecte on trobem agents, empreses, clients, proveïdors, universitats que ens permeten accelerar les dinàmiques de valor compartit. Com ens deien anteriorment, nosaltres actualment estem executant aquests 7 projectes, alguns més avançats, alguns més endarrerits, però tots en funcionament. I alguns, el valor compartit és molt obvi i els altres no és tan obvi. De totes formes, nosaltres, des de la nostra perspectiva, entenem que tots els clústers tenen aquest potencial de desenvolupar sinergies, projectes de forma holística o de forma més concreta, projectes de valor compartit. Entrant ja en el que és l'abast del projecte que us proposem i que us animem a participar amb nosaltres doncs, d'aquí uns mesos, quan ens dongueu l'okay i nosaltres doncs, puguem executar el que és la maquinària nostra interna per tirar-ho endavant, els blocs principalment en són dos. Primer, una identificació d'aquestes oportunitats de valor compartit i, sobretot, el vostre negoci. Aquí no estem parlant d'altres negocis, no us posarem exemples de casos de grans... No, ho parlarem sempre segmentat a la vostra realitat, als vostres al negoci o conjunt de negocis que puguin haver-hi a la vostra cadena de valor i el que és les mètriques, les mesures, un aspecte tan important de treballar que la majoria de gent no treballa i, per tant, aquest projecte incideix sobre les mètriques com una eina de millorar els resultats socials i mediambientals. Val? Utilitzarem aquest projecte per millora, perquè una de les claus dels resultats d'aquest projecte ha de ser clau de millora de futur. Estem treballant les organitzacions també del futur. I això implica doncs, un treball conjunt. Entenem que aquest projecte és ambiciós, aquest treball perquè sigui doncs, realitat us interpel·la a vosaltres, interpel·la al clúster, interpel·la a les organitzacions, a les empreses que participeu en aquest projecte, perquè aquí hi haurà feina. I perquè això sigui seriós, ha de ser així. Val? Hi haurà una feina compartida entre tots. Nosaltres d'aquí ho fem, això. Nosaltres ho fem de la mà d'una empresa, tot i que té un nom anglès, és una empresa catalana, és una start-up, és una empresa que a la vegada són B Corp, estan certificats B Corp, i que són experts amb tots aquests processos i ens estan ajudant amb aquesta metodologia pionera. Han sigut country partners del que és B-Lab. B-Lab és l'organització que atorga la certificació de B Corp. Val? I, per tant, ells estan involucrats en aquest sentit, estan participant amb nosaltres en tots els projectes i ens donen aquesta Q de qualitat que ens aporta doncs, aquest coneixement tècnic perquè realment en saben molt. Val? Quines fases o metodologia us proposem i anirem seguint? Doncs mireu, principalment el projecte té aquestes 4 fases. Una és una anàlisi estratègic, no des del punt de vista de desenvolupar una anàlisi estratègic, sinó entendre, sobretot des de la part dels consultors, entendre el clúster a nivell estratègic. Després, una part més d'execució, de tallers, d'entrevistes, on us interpel·larà sobretot aquesta fase a vosaltres. Una altra fase d'anàlisi de resultats perquè tot allò que fem aporti valor. I si em permeteu l'expressió, aquí sempre diem intentar separar la palla del gra. Intentarem no fer-vos perdre el temps o que no tingueu aquesta sensació i això, de la manera que ho podem fer, és aportant-vos valor afegit tot allò adaptat a la vostra realitat. I, per últim, això no deixa de ser un projecte pilot que us avanço que nosaltres financem al 100%. Per tant, l'únic que us demanem és el vostre temps, la vostra dedicació i la vostra implicació. Però nosaltres, per això, ens ha de servir de fer bola de neu i que cada vegada doncs, més empreses es vagin incorporant a aquest món, el món del valor compartit i, per tant, ens interessa difondre-ho i explicar-ho. Per tant, una fase d'entesa, d'enteniment, una fase d'execució, una altra fase de priorització per portar valor afegit i una fase de difusió dels resultats que se n'obtinguin al final del projecte. Ara, si us sembla, un apartat. Això té una durada d'uns 4-5 mesos, d'acord? Sabem el context que hi ha actualment, serem flexibles en aquest sentit, però sí que ens hem de posar uns deures, unes fites, i per tant el projecte estimativament
té una durada d'uns 4-5 mesos. Ara, com us deia, vaig fase per fase, intentaré fer un zoom a cada una d'aquestes fases, compartint amb vosaltres què anirem fent i algun dels resultats, com us deia, que hem anat obtenint en aquests projectes. La primera fase, la que us comentava més d'anàlisi estratègic, que insisteixo, no és desenvolupar una anàlisi estratègic. Vosaltres, com a clúster, ja teniu updates estratègics, teniu una anàlisi estratègic, tot això ja ho teniu. Per tant, serà entendre, identificar què esteu fent amb valor compartit, quines estratègies esteu fent i que, sobretot, les persones roots que ens ajudarà, doncs això ho entenguin i comencin a destriar identificar aquests projectes de valor compartit. Un altre aspecte important que treballarem en aquesta fase és una recerca de bones pràctiques a nivell internacional en valor compartit i el vostre negoci en concret. És a dir, identificarem què està passant al món amb valor compartit. I a partir d'aquí això també ha de ser a l'inici d'un nou procés, perquè si veiem que a altres continents s'està aplicant quelcom relacionat amb el vostre negoci i el valor compartit, doncs hem de fer una reflexió en aquest sentit, no? Mireu, aquí un dels exemples, un dels resultats que hem obtingut tant amb el clúster del packaging com el clúster de l'aigua, són entre 50 i 60 referències de benchmark internacional. I aquí teniu doncs, un exemple, una fitxa del que obtindrem al finalitzar el projecte, que estarà a disposició de tots vosaltres, amb la informació d'aquesta referència internacional. Aquí tenim doncs, unes armilles per transportar aigua entre comunitats vulnerables d'una forma més higiènica, més segura, amb un impacte social, ambiental i amb un impacte també econòmic. I, per tant, aquest és un dels exemples que hem obtingut en el clúster del packaging. La segona fase, la fase més d'execució, i aquesta fase sí que m'aturo una mica perquè us interpel·la a vosaltres directament, us implica a vosaltres, perquè quan diem execució necessitem la vostra implicació perquè aquest projecte, com deia abans, sense vosaltres no tira, no? Al final això necessitem la vostra participació. Aquí farem un taller primer d'identificació d'aquestes oportunitats de valor compartit en el vostre negoci, un seguit d'entrevistes de qualitat per extreure i per contrastar allò que hem fet a la identificació prèviament, dos tallers de mesura i aquí un taller més orientat a capacitar-vos, a ensenyar-vos les eines Bicorp, com funcionen, què vol dir això, què vol dir allò i treballar les dues eines que hem comentat anteriorment i el que és un acompanyament. No us deixarem sols perquè farem un seguit d'open calls per ajudar-vos a completar aquestes eines, perquè aquí també vosaltres haureu de completar el que són les eines perquè us impacti directament a vosaltres, perquè al final els principals beneficiaris també sou vosaltres, no? Què farem? Aquí, en el taller d'identificació, seran tallers, tots seran format virtual i, per tant, farem un balanç entre el que és el concepte de valor compartit i dinàmiques de grup. I dinàmiques de grup, traslladarem preguntes obertes, farem mapes mentals entre tots, tot dinamitzat amb facilitadors, per obtenir això que teniu aquí a la part de la dreta, una priorització d'oportunitats de valor compartit en el vostre negoci. I això ho treballem conjuntament, d'acord? I després, aquí hi ha una dedicació aproximada que estipulem dels tallers de 2,5 hores. Us aniré llançant les dedicacions perquè és important que tingueu una magnitud a nivell temporal, que sempre serà aproximada, però una magnitud del que us pot implicar això a nivell de feina. I és important que ara que estem explicant el projecte ho posem sobre la taula i ho compartim amb vosaltres, perquè insisteixo que necessitem de la vostra complicitat en aquest sentit, no? Per contrastar, per verificar que realment allò que estem fent, que hem detectat col·lectivament, farem una sèrie d'entrevistes personals a un seguit d'empreses, ja sigui que estiguin participant en el projecte o ja sigui que ens interessa anar-les a buscar per la seva rellevància en el mercat, perquè tenen una estratègia de posicionament de sostenibilitat molt interessant. Doncs les anirem a buscar i farem al voltant d'unes 7 entrevistes per contrastar tot allò que hem identificat i començar-ho a mapejar de forma el més eficient possible. Per exemple, un dels resultats que hem obtingut és en el clúster de packaging i en el clúster de l'aigua, hem detectat
identificat aquestes 10 noves oportunitats, d'acord? De diferents característiques, de diferent orientació, com per exemple un certificat de reciclabilitat real dels envasos, és a dir, informació al consumidor de quan compra una sèrie d'envasos, quina capacitat de reciclabilitat té aquell envàs en concret, i donar-ho i donar aquesta informació. I, per tant, obtenim aquestes fitxes, que són les que obtindrem en el vostre cas, també, amb la informació d'objectius, amb els agents involucrats, amb el valor compartit creat a nivell social, ambiental, econòmic, amb els ODS, d'acord? I aquestes són les oportunitats, la identificació que anirem trobant en els vostres casos també. Dir-vos també que això no deixa de ser a l'inici d'un procés, com us dèiem. Nosaltres us plantejarem aquestes 10 oportunitats, 10, 12 aproximadament, ja ho veurem quan executem el projecte, però nosaltres, com sabeu, tenim una línia de recolzament econòmic per desenvolupar projectes en el marc del clúster. D'acord? I aquest exemple, precisament que us poso, és un exemple aprovat que el clúster del packaging va presentar a la nostra línia d'ajuts. Un cop nosaltres el vam identificar en el que és el marc del projecte que us estic presentant, i a més, li donem continuïtat. Per tant, tanquem el cicle. Això és el que a nosaltres ens agradaria que passés amb vosaltres, amb salut mental, que identifiquéssim 10 oportunitats i que després no es quedessin al calaix, sinó que fos l'inici d'un camí. Fos l'inici d'un camí que us ha de beneficiar a tots plegats. En el segon taller, farem dos tallers, com us deia, de mesura, un més focalitzat a capacitació i un altre més focalitzat a acompanyament, per treballar el que són les eines principals de Bicorp, que una és el BIA, el B Impact Assessment, que, com ens deia el Joan, fa referència a aquests grups d'interès de l'empresa, a tot el tema de governança, treballadors, comunitat, medi ambient i client, i ho enfoca d'una perspectiva holística, d'acord? D'una forma de conjunt. I la segona eina, que és l'única eina que coneixem, que és una eina creada per Bilab i Nacions Unides, que mereix la nostra contribució percentual als ODS, amb la priorització dels ODS. Per tant, us ajudarem amb aquests dos tallers a treballar principalment això i a completar-ho i a treballar-ho vosaltres conjuntament a casa vostra. Per tant, nosaltres dir-vos que Bicorp s'aplica principalment amb empreses d'afany de lucre. És unes eines que estan pensades per a empreses amb afany de lucre, d'acord? I aquí la dedicació que estipulem, que creiem, per cada un d'aquests tallers és de 2,5 hores. Recordeu de l'altre taller, que també eren 2,5, aquí li sumem 5 hores més amb aquests dos tallers. Bicorp, què ens aporta Bicorp? Aquest estàndard internacional principalment ens aporten tres coses. Primer, és una eina de millora i a nosaltres així ens agrada i així el focalitzem en el que és el projecte que us compartim, perquè ens permet detectar el nostre compliment a nivell social i mediambiental. És una eina que l'utilitzen actualment més de 100.000 empreses al món, d'acord? De les quals certificades n'hi ha moltes menys, però que es dota i està treballat com una eina de gestió de millora. I aquí nosaltres ens focalitzem en el projecte. Però, a més, és una certificació internacional que aporta aquests alts estàndards de sostenibilitat i de medi ambient. I, per últim, el tercer objectiu que teniu a sota de tot, és una comunitat. D'acord? És una comunitat on les empreses Bicorp, com que hi ha uns estàndards de transparència molt elevats, doncs es creuen i a més, doncs fan un seguit d'activitats. Nosaltres, com el projecte que us estic presentant, utilitzem l'eina, sobretot, com una eina de gestió de millora. Abaixem, el projecte és un projecte estratègic, però les eines Bicorp ens fan aterrissar el projecte a la part més operativa, a la part més de gestió, tot i que també, òbviament, parlem de models de negoci, d'operativa, etcètera, etcètera. Com us deia, aquí posa 3.500. L'altre dia estàvem en una sessió i ja estàvem parlant que al món hi ha unes 3.700 empreses Bicorp de més de 150 països i de 150 sectors i 74 països. I a Catalunya, doncs, hi ha relativament poques.
Mireu, amb el clúster del packaging, us poso l'exemple del packaging perquè és el clúster que tenim més avançat i, per tant, el que puc compartir més informació en aquest sentit. En el que és el BIA, el BIA Impact Assessment, la compleció d'aquestes empreses que han anat acabant el procés ha sigut del major percentatge del 92%. D'acord? I el percentatge promig del voltant del 50%. L'objectiu no és tancar el 100% al BIA. L'objectiu és treballar-lo com una eina de millora. Però un dels aprenentatges interessants en aquest procés és que algunes de les empreses participants han identificat models de negoci que desconeixien. D'acord? Models de negoci que fan referència a qualsevol d'aquests àmbits del medi ambient, dels aspectes més socials com comunitat, treballadors o clients. I, per tant, tot això és el que hem anat treballant amb aquestes sessions. I aquí doncs, es posem alguns exemples d'empreses que tenen un model de negoci rellevant en el sector del packaging, com, per exemple, puguin ser donacions de productes acabats a col·lectius vulnerables. Per cada producte que jo em faig, dono un percentatge a una comunitat doncs, vulnerable o que té aquesta necessitat. No? Aquests són models de negoci que havia el BIA Impact Assessment reconeix com de gran impacte. Val, la fase 3 és aquesta fase que no us interpel·la tant a vosaltres com a empreses, com a participants, sinó que és més intern nostre, dels consultors, del clúster i dels gestors del clúster i d'acció, on començarem a prioritzar tot allò que hem estat treballant. Per tant, començarem a desgranar aquesta palla del gra que us comentava, a aportar valor i començarem a treballar el que són els documents finals que ens permetran doncs, presentar aquesta documentació, perquè per nosaltres és molt important, ja que aquest projecte està finançat al 100% per acció, doncs és molt important que tot això ho puguem explicar. No, explicar perquè pugi més gent al carro. L'objectiu, insisteixo, és preparar aquestes empreses, enfortir aquestes empreses de forma holística a nivell de sostenibilitat corporativa per tenir empreses de futur, però, òbviament, que es sumi quanta més gent, quantes més empreses, millor en aquest sentit. Per fer un petit repàs al procés que seguirem, mireu, en el primer taller, en el taller que us comentava d'identificació d'oportunitats, nosaltres ens marquem un objectiu de mètriques de 30 participants, d'acord? Ens agradaria i creiem que és la massa crítica suficient, poden ser 35, poden ser 25, però al voltant de 30 per començar a identificar aquestes oportunitats de valor compartit en el vostre negoci i aportar valor. El segon objectiu a nivell de mètriques és aquest taller de capacitació. Estem parlant d'unes 15. Aquí recordeu que treballarem el que són les eines BICOT, us ensenyarem què funcionen, us ensenyarem a moure's en aquest entorn. No? El tercer taller, el d'acompanyament, dir-vos que tenim un objectiu de 5. És a dir, que ens agradaria que com a mínim treballéssiu, completéssiu amb un percentatge important l'eina al voltant de 5 empreses. D'acord? Dir-vos que entre el segon taller i el tercer taller que teniu aquí a la pantalla, el que farem és completar l'eina i us donarem deures, entre cometes, perquè vosaltres completeu cada una de les àrees que hem comentat anteriorment. Però no us deixarem sol. El projecte no contempla de donar-vos feina i ens oblidem, sinó que entremig del segon taller i del tercer taller farem aquí això que posa aquí a baix a la dreta d'Open Calls, que són un acompanyament col·lectiu, d'acord? Ens reunirem amb els consultors i us ajudarem, doncs, si heu tingut problemes o allò que esteu fent a la vostra organització que vosaltres considereu que té un posicionament de sostenibilitat elevat, doncs us intentarem de dir com ho reconeix l'eina perquè us aporti doncs, aquests resultats de millora, no? Per tant, us acompanyarem. I al final, que no és un objectiu, insisteixo, no és l'objectiu del projecte, perdoneu, no és l'objectiu del projecte que us certifiqueu. L'objectiu del projecte és que milloreu els vostres resultats a nivell social i mediambiental de forma holística a la vostra organització, però no que us certifiqueu. Ara bé, si algú de vosaltres ha fet tot el procés, està en disposició, està engrescat i té ganes d'obtenir la certificació internacional B Corp, doncs, home, que millor que faci el pas, no? No us ho negarem. Això queda fora
del que és l'abast del projecte que us estem explicant, però serà benvingut. Insisteixo que no és l'objectiu. Aquí nosaltres calculem que la feina per part vostra de completar les eines, de compleció de deures, si em permeteu l'expressió, dependrà una mica de la dimensió de l'empresa i potser de com tingueu estructurada la vostra organització i la vostra informació. Però les petites organitzacions, les petites empreses, estarem entre al voltant de 8 hores i les empreses de més d'una dimensió més gran, de mitjanes i mitjanes i grans, doncs estarem parlant de 10 hores aproximadament i tingueu en compte que aquests 3 open calls que us comentava de resolució de dubtes estarem al voltant d'una hora en funció de la dinàmica que hi hagi, però una hora. Us ho dic per calcular la magnitud i estimar la dedicació esperada. Val? Mireu, alguns dels que nosaltres en diem finishers, i és una paraula nostra, però que ens sembla que explica molt bé, no? Algun dels finalistes que arriben al final i que, per tant, completen el que és l'eina amb un percentatge important, són aquests que teniu, que són els projectes, són alguns de les empreses. Fixeu-vos que hi ha empreses, algunes conegudes, algunes no tan conegudes, algunes grans, algunes més petites, tots són de multisectorial. De fet, l'eina és multisectorial en aquest sentit, perquè va fent recorreguts en funció del sector, de la dimensió, de tot un seguit de paràmetres. I per tant, bé, aquests són els que estan treballant i estem treballant amb aquests projectes pilots a dia d'avui, no? Simplement us els volíem mostrar perquè hi ha empreses doncs, que ja han fet el pas, no? Que ja estan caminant en aquest sentit. Per anar acabant la meva presentació, abans de donar-vos la paraula i preguntar el que creieu més convenient, m'agradaria compartir amb vosaltres els beneficis i els reptes del projecte, d'acord? Mireu, com a beneficis, jo crec que ho hem insistit, tant el Joan com jo hem insistit molt, però creiem que és realment un benefici. Aquest és un projecte estratègic que té una vessant doncs, operativa, perquè amb aquestes eines B-Corp ens permeten, però sobretot ens permetrà millorar la vostra estratègia, sofisticar la vostra estratègia amb aquests components doncs, econòmic, social i mediambiental. Aquest benchmarking internacional, saber què està passant al món amb el meu negoci, amb valor compartit, jo crec que ja paga la pena per participar en el projecte, perquè un dels objectius també com a empresa és saber què està passant al món en aquest sentit, no? I, per tant, què millor que us ho donguin o que us ho proposin en el marc del projecte. Aquesta identificació de noves oportunitats, és a dir, que us posem sobre la taula tot un seguit d'oportunitats perquè vosaltres després, com a clúster i com a empreses que formeu part del clúster, doncs decidiu si els desplegueu o no, que nosaltres ja us animem, insisteixo, us animem a que us desplegueu i que ho tireu endavant, que això ha de ser el principi d'un camí, doncs és fantàstic, crec, no? Que és un altre output del projecte interessant, no? Després, capacitar els socis del clúster en aquestes eines, els B-Corps, l'ODS, que òbviament no ho he comentat, però òbviament també es fa referència als ODS i al relat comunicatiu d'aquests. La identificació de millores en el compliment social i mediambiental, una eina de millora, com he insistit. Un informe final que tindreu, doncs, que el clúster tindrà per veure els resultats més agregat i quin és el posicionament del clúster en aquests aspectes. I per últim, això ho hem de fer en clau de treball de futur. Vull dir, estem treballant el que és la sostenibilitat corporativa i si volem, doncs el món va cap aquí i, per tant, ens hem de posar les piles. I vosaltres segurament, com a salut mental, doncs bona part ho teniu integrat. Per tant, és estructurar-ho i treballar-ho d'una forma més eficient, que és això el que ens permet aquestes eines que us estem plantejant a dia d'avui. I els reptes. I aquí m'aturo perquè és important. És tan important saber els beneficis del projecte, saber allò que us aportarà, com saber aquests reptes que inclou el projecte. Val? I això és ara el moment, abans de començar el projecte, de posar les coses sobre la taula i compartir-ho d'una forma doncs, transparent i franca. No? Primer, la comunicació del projecte. És important que sapigueu, que entengueu que això no és una sessió com avui, que avui és una sessió explicativa i a partir d'aquí doncs s'acaba, no? Però si el projecte en si té un seguit d'implicacions, de participació i de deures a casa vostra. I, per tant, això és important explicar-ho i entendre que no és una jornada
únicament o focalitzada, sinó tot un seguit d'activitats conjuntes, no? amb una alineació. Un calendari de treball i un context actual. Òbviament, nosaltres posarem, perquè això tingui sentit i tingui raó de ser, posarem unes fites, posarem uns terminis i el context actual, que no entrarem a dir, ja ho sabem tots com és. Per tant, això s'ha de saber, hem de continuar treballant, però que hem de treballar amb aquest context actual i amb el projecte, hem de continuar avançant. Que per part vostra hi haurà una dedicació intensiva de temps i és el que us demanem. Assumim nosaltres el cost, com us deia. Nosaltres serem, des d'Acció, qui pagarem el 100% del cost dels consultors experts, però vosaltres el que us demanem com a participants és que hi dediqueu temps, no? Hi dediqueu el vostre temps per millorar, insisteixo, per vosaltres mateixos. Coordinar equips. Això implica que removeurem les entranyes de l'organització i potser la persona que participa en el projecte o persones que participen en el projecte no tenen tota la informació. Han de preguntar, no en tenen ni idea dels sous, perquè es treballa sobre els sous, perquè es treballa en diferents aspectes de medi ambient, de sostenibilitat. Per tant, haurem de recabar informació a nivell intern, val? I aquesta necessitat és important perquè tot això l'eina ens ho demana si ho volem plantejar de forma holística. Jo, per part meva, no m'allargo més. Espero haver estat suficientment clar i qualsevol dubte, estem a la vostra disposició. Molt bé. Gràcies, Joan. Gràcies, Pau. Jo crec que ha estat una bona explicació detallada. I si us sembla, doncs podem obrir una mica pas a preguntes, a qüestions, a dubtes, el que tingueu, les impressions sobre el valor compartit i primeres reflexions, si algú de vosaltres ja en té, de com poder posar-ho en marxa. Ha quedat molt clar, veig, eh? Sí. Jo tinc una pregunta. Digues, Susana. Hola, ja sé que l'objecte... Hola. Una mica, perquè així tots els que hi som i també els ponents, doncs, saben una mica de l'origen de les vostres entitats i la vostra, diguéssim, activitat. Vale, perfecte. Jo soc Susana, de Clínica Cita de Dosrius. Som una clínica de desintoxicació, d'addiccions i també de salut mental. Vale? Ja sé que l'objectiu de tot això, que és molt interessant, pues no és obtindre la certificació, però jo també sí que voldria saber què s'ha de fer si volguéssim aquesta certificació. Mm-hmm. Quin seria el pas una vegada ja fet tot el programa? Dius tu, Pau, jo complemento. Sí. Mira, primer, hi ha tres fases principalment per obtenir la certificació. Primer és omplir el BIA Impact Assessment, s'ha d'omplir el 100% i has de sobrepassar els 80 punts. Ja t'avanço que no és gens fàcil, val? Sobre 200. No és gens fàcil, és ambiciós en aquest sentit. Un cop has obtingut una puntuació superior a 80, el BIA, o per ser B Corp, per certificar-te, t'obliguen a canviar els estatuts. Val? A canviar-te els estatuts i a declarar-ho. No és un tema econòmic, perquè canviar els estatuts no té molt, però bueno, és el fet de que has de posar el propòsit de la vostra organització en el que són els estatuts de l'organització. I després, òbviament, està sotmesa a una inspecció per part de Vilab, i a partir d'aquí has de publicar el teu informe via de forma pública, perquè un dels elements principals de les empreses certificades B Corp és la transparència. Per tant, tot això s'ha de publicar. Si entreu a la seva pàgina web, totes les 3.700 empreses aquestes que estan certificades publiquen de forma clara i transparent, doncs, els seus informes. Aquest és el procés. I pagar una quota, que no et sé dir quin és, però que va en funció també del percentatge de facturació. Vale. Aquí, si vols, no afegeixo només una cosa. De complir l'autodiagnòstic a tenir la certificació,
és un viatge llarg o curt en funció de com tingueu, per exemple, documentat molts dels temes. Això és com qualsevol auditoria. En funció de com ho tens documentat prèviament, suposa molta feina documentar-ho o poca. En funció de si sou una empresa molt gran i voleu certificar tota l'empresa o només un negoci dintre de tot el grup, això també suposa més feina que si ho féssim de la forma contrària. Per tant, la feina de un cop teniu l'autodiagnòstic, veure on podeu millorar per arribar a aquests 80 punts, és molta o poca depenent de vosaltres, del punt de partida. Vale? És com una ISO, m'imagino, no? Sí, bueno, en aquest sentit, amb certes diferències, però al final sí, hi ha una auditoria i sobretot, com amb tot sistema de qualitat, com ha dit el Pau, el nostre objectiu és que us enfronteu a l'eina. I, per tant, si enfrontant-vos a l'eina traieu conclusions que us permeten millorar la vostra sostenibilitat, ni que no arribeu a 80 punts o ni que passeu de 80 però no vulgueu certificar-vos, nosaltres estarem contents. Però, evidentment, que si us voleu certificar és un superresultat del projecte per tots, eh? Per tant, no és per dir-vos que no és important, eh? Però tot comença per enfrontar-se a l'eina, veure com estàs i, a partir d'aquí, veure com continua. Vale, i l'última cosa, dir-te que pràcticament tothom necessita suport d'algun expert per enfrontar-se a la certificació. Eh? Vale. Nosaltres, la part prèvia, tenim aquest expert que paguem dintre el pilot, però les empreses que se certifiquen solen tenir un suport extern també perquè és difícil. Vale. Perfecte. Moltes gràcies. Una pregunta. Bona tarda, sóc en Joan, del Centre de Psicoterapia a Barcelona. No sé si ho he entès bé, però en Pau ha dit que són per empreses amb afany de lucre. És correcte? Contesto jo, Pau? Dispara, dispara. Oh, no, digues, digues. No, és que, com que no t'escoltava, no sabia si quan has contestat. Sí, sí, Joan, és correcte. Pensa que és una eina pensada per empreses amb afany de lucre i tot està pensat, enfocat en aquest sentit. Per tant, tota la certificació és per empreses for profit. Està pensat perquè, si em permeteu, l'expressió, i és una expressió que utilitzem nosaltres, perquè els dolents es tornin bons en aquest sentit, eh? Ajudar-los en aquest procés de canvi. I sí, és així. No, més que res us he preguntat perquè nosaltres som una entitat, Centre Psicoterapia a Barcelona, Servei de Salut Mental, que està contractada, bueno, concertada amb el Servei Català de la Salut. I afany de lucre tampoc és... Sí, nosaltres... És un servei... No, ja dic que és un servei que el CatSalut ens té contractat per concert, diguem, per prestar un servei al Servei Català de la Salut com a salut mental. No sé si podem encabir aquí. Tu desenvolupa una mica més. A veure, nosaltres, el que és aquest projecte, com ha dit el Pau, té diferents etapes, no totes vinculades a l'eina Bicorp. Per tant, els primers tallers d'identificació d'oportunitats de negoci, de parlar d'altres empreses amb salut mental que estan en aquest procés, de cultura de la sostenibilitat corporativa, etc. Tot això pot participar tothom. Això és una part del pilot. L'última part del pilot és aplicar B Corp a casa vostra. Ho podeu fer si sou una empresa sense ànim de lucre, però sí que és cert que és un model que les preguntes, com que estan enfocades a empreses amb ànim de lucre, hi haurà una part que no serà tan aplicable. Val? Bàsicament perquè, i això ho he dit al principi, com que nosaltres som del Departament d'Indústria i amb el Pau en fem broma que diem, Pau, el nostre objectiu no és que els bons siguin més bons, és que els dolents es tornin bons. I ho diem de broma perquè aquells que ja teniu el propòsit al centre del vostre negoci, etc., home, si us podem ajudar, benvingut. Però tenim tanta feina amb totes les empreses que això de l'impacte social, etc., no està a l'ordre del dia, que intentem centrar-nos aquí i B Corp és una eina molt enfocada aquí, que les empreses for profit, que estan en indústries, doncs algunes que tenen un impacte mediambiental negatiu, que molts temes socials no es treballen prou bé, etc., vulguin fer aquesta transició cap al bé públic. Clar, vosaltres d'això poques lliçons us podem donar. Però, bueno, en tot cas, el que he dit, una part del pilot, jo crec que podeu participar sense problema. Si volguéssiu utilitzar l'eina B Corp, està oberta, l'únic que trobareu que hi ha preguntes que són per empreses que tenen ànim de lucre. Gràcies.
Bueno, yo quería aprovechar y preguntar un par de cosas. Yo soy Irupé y estoy en representación de Greystar, que es una compañía que se dedica a los alojamientos de los residentes universitarios, pero que hemos desarrollado un proyecto de well-being dentro de nuestro personal con miras a extenderlo a los chicos, a los residentes. Y si todo va bien y afortunadamente podemos lograr nuestro objetivo último, incluiremos el resto de la comunidad, incluyendo padres, de ser posible, ¿no? Estamos en este reto de que los jóvenes cada vez están más afectados. Compartimos esta tarea de la mano del clúster y de Amalgama y del CEP. Así que estamos en un proyecto bastante bonito. Bueno, para mí es muy hermoso. nos ha motivado mucho y que queremos que siga creciendo, ¿no? Esto es un poquito para poner en situación por qué yo como empresa estoy participando, ¿no?, en este proyecto. Sí que tenemos muy claro, yo sin duda alguna es mi objetivo principal de este año y del que viene, que sacaremos el proyecto. Yo por mí ya empiezo a trabajar en el proyecto piloto mañana, así que una de las cosas que quiero preguntar justamente va relacionada con los calendarios, ¿no? Sé que dijiste que de 4 a 5 meses, pero me gustaría que pudiéramos profundizar un poquito más, más allá, más o menos como lo tienen previsto, por un tema no solo de organización personal, sino porque esto yo lo tengo que escalar a la junta directiva. Greystar es una empresa que está a nivel global y las grandes decisiones, es decir, el que al final podamos llegar a, nosotros sí queremos buscar la certificación y que podamos llegar a esta certificación, pues la decisión viene desde, en este caso, UK o Estados Unidos directamente, ¿no? Entonces, además del calendario, quería saber, entiendo que nosotros vamos a poder contar con esta presentación y quería saber si la tienen en inglés o si me la podrían hacer llegar para yo poderla traducir, porque para mí es muy importante elevar esta comunicación que hemos tenido aquí, ¿no? Uh-huh. Y si dentro de este acompañamiento que hablábamos, que hablaba Pau, que explicaba muy bien acerca de todos los retos que tenemos, retos que yo entiendo que los tengo muy asumidos y que además en una empresa como esta se multiplica bastante, yo quería saber si este acompañamiento lo tienen previsto, ¿no? Es decir, si durante este calendario que tienen ustedes previsto y esta tarea de acompañamiento, pues podríamos contar con reuniones donde yo involucre a, pues, la persona encargada de sostenibilidad en Estados Unidos y ustedes puedan acompañarnos durante esos procesos, ¿no? Bàsicament, aquesta és mi pregunta principal. Vale, perfecto. Pau, començo jo i complementes tu. Ok. Vale. Bueno, lo primero, nos gusta mucho el proyecto. Yo el año pasado escribí un par de artículos en prensa sobre valor compartido. El segundo en La Vanguardia en septiembre. El primero en Vía Empresa en abril. Y uno de los proyectos de clúster que hablaba era el vuestro. Creo que lo sabes y, por lo tanto, nos gusta mucho el proyecto. Empiezo por ahí. Sí, entonces, muchas gracias. La verdad que a nosotros nos gustó mucho lo escrito. Perfecto. Entonces, el tema plazos, Pau, lo dejo que lo expliques tú. Empiezo por el final. La parte de seguimiento, implicar a el grupo en Estados Unidos. Primero, yo creo que la parte del grupo Estados Unidos y UK, el tema B Corp es probable que lo conozcan porque, como ha dicho Pau, esto nace en Estados Unidos y, de hecho, en UK hay también bastantes empresas B Corp. Es decir, que creo que tienes ahí ya cierta venta hecha porque el modelo es, de hecho, sale de Nueva York en su momento. Entonces, lo que es el acompañamiento, nosotros tenemos una serie de horas presupuestadas en el proyecto, pero va a depender un poco del scope que le queráis dar. Es decir, no podremos meter muchas horas de consultoría individualizada porque no las tenemos previstas. Dicho esto, si 3, 4, 5 de los que participéis aquí os animáis a continuar, sea porque os queréis certificar, sea porque faltan horas del consultor,
la línea de subvenciones que tenemos para los clústeres, encantados que el clúster presente un proyecto que sea X empresas del clúster se quieren sacar B Corp y os podemos dar una subvención a posteriori. Por lo tanto, no entra en el proyecto meter muchas, muchas horas de acompañamiento, si algunas. No hay problema que tengas gente de Estados Unidos, los consultores, de hecho, el consultor en jefe, su último trabajo fue en el BID en Washington, por lo tanto se puede hacer el acompañamiento en inglés sin problema, pero ya te digo, es más una cuestión de horas, que si el trabajo es mayúsculo, lo que podríais hacer es eso, plantear una continuidad del piloto y el clúster lo podría presentar a la línea de subvenciones y la subvención no sería para el clúster únicamente, sería sobre todo para vosotros, para las empresas, pero sí que tendría que articularlo el clúster, por lo tanto eso sería una opción. I si vols tu, Pau, de la resta, calendari, etc. Sí, hola, Irupe. A ver, el calendario. Nosotros, como decíamos inicialmente, tenemos previsto y tenemos presupuesto interno para hacer 5 pilotos, 5 proyectos en 5 clústeres. Nosotros estamos trabajando actualmente con la licitación, ¿vale? Nuestro proceso interno. Nosotros preveemos que esta licitación estará cerrada, no podemos empezar antes de la licitación, sería como, no podemos, vaya. Y preveemos que estará a finales de marzo, si todo va bien. Por tanto, yo creo que el abril-mayo estaremos en disposición de empezar como mínimo 2 pilotos. Por tanto, si vosotros quisierais, tuvierais la masa crítica de empresas, el clúster dice, bueno, pues vamos a por ello, podríais ser de los primeros. Por tanto, yo creo que abril ya podríamos empezar si se cumple todo lo que os estoy diciendo sin problema. Y después la ejecución, que como bien has dicho, yo creo que estamos hablando de 4 o 5 meses en este sentido. No sé si... Y después, en cuanto al PPT... Hoy mismo lo tenéis, cuenta con ello. Solo lo tenemos en catalán. O, no sé si tengo algunas partes en castellano, pero básicamente, con que todo es muy nuevo, actualmente lo tenemos en catalán solo. Y ya está, me parece que no me dejó nada. Sí, no. La mitad del mío has visto que es en inglés y por lo tanto ya puedes tirar de ello, y yo creo que en castellano tenemos bastante, sí, Pau. Lo podemos mirar, en inglés algo tenemos, porque hemos presentado el proyecto también a la Comisión Europea y en algún congreso. Si quieres te buscamos el tema. ¿La prefieres en inglés que en castellano, has dicho? No, realmente me da igual, incluso si me la dan en PowerPoint no pasa nada, lo traduzco y luego comparto si os parece, porque igual el trabajo lo tengo que hacer, entonces si quieren ya yo puedo ir avanzando en eso y, okay, como y quieras. Algún apoyo que puedo hacer, pues sí, yo encantada. Sí. Perfecto. y perfecto. La idea es para tener claro que a partir de abril podríamos estar trabajando, tal como decías, Joan, sí que ellos lo conocen, pero creo que no el alcance que ya está teniendo en Europa y mucho menos esta oportunidad que estamos teniendo de poder empezar también a ser pilotos o pioneros en esto, ¿no? En una certificación B Corp, en un share value, pues aquí en Europa. Entonces, creo que es muy buena manera de no solo de convencer y la venta interna, como le llamamos, sino de implicarlos, incluso que nos sirvan ellos también como una fuente de estas empresas para que podamos tener interrelaciones y posibles nuevas líneas de negocio, de producto, de lo que pueda surgir. Vale. Totalmente. Vale, pues gracias. ¿Más cuestiones? Si no, Marta, només faltaria que ara vosaltres recollíssiu... Bueno, i hem tingut algun posicionament al respecte, però suposo que molts us ho voleu pensar, ho voleu comentar, recollíssiu l'interès en participar amb el pilot i les properes setmanes doncs, ens ho comentéssiu. I sí. si no hi hagués prou massa crítica, evidentment, això no... Crec que no ho hem dit, però nosaltres tenim una estratègia 3 anys perquè aquests pilots es facin a tots els clústers i, per tant, si no és l'any que ve, aquest any pot ser l'any que ve, evidentment. Encantats que sigueu els primers a apuntar-vos i començar el pilot a l'abril. Però sí que aquí també el tema de la massa crítica per nosaltres és important, que hi hagi cert gruix d'empreses que vulgueu participar.
Vale. Aquí està apuntant també Amalgama la Montse, que ells també d'entrada estan interessats. Montse, jo obre micro, directament ho pots comentar. Sí, a veure, jo sóc Montse Magraner, d'Amalgama, amb alguns de vosaltres sí que ens coneixem. Amalgama treballem amb adolescents i amb joves que presenten essencialment trastorns de conducta, patologia dual. Aleshores, des del que hem estat sentint avui aquí amb vosaltres, home, doncs ens sembla un projecte molt interessant, amb el que vosaltres ho hem comentat també una mica a través del xat, i la veritat és que per part nostra sí que ens agradaria veure una mica com podem anar posant fil a l'agulla i en tot cas explorar més aquesta possibilitat, sí. Jo penso que aquí el dubte que teníem com a clúster inicial era una mica el que havia comentat en Joan, no? Que de fet la majoria d'empreses, entitats que té com a massa crítica el clúster, doncs us dediqueu a la part assistencial, a la part de serveis, i que moltes de vosaltres no sou totalment públiques, esteu, diguéssim, combinant l'activitat pública-privada, i algunes de vosaltres només treballen en privada també. Però bueno, igualment ens semblava molt interessant, ja que el projecte contempla la possibilitat de poder treballar sense arribar a la certificació tot el que és el model de sostenibilitat de cara a l'estratègia pròpia del clúster lligada a tots els interessos de les empreses, i donat que aparentment, no, com deia en Joan, és un sector que no sembla estar gaire lluny de tenir aquesta sostenibilitat assolida, perquè el retorn que fan les persones i en la societat és part del core de l'activitat que feu, doncs és doble repte. Vull dir, és plantejar-nos una mica més ser pioners amb aquesta reflexió estratègica que com a clúster ens ajuda, perquè també ens dona guies i per seguir plantificant més projectes sobre la taula amb major interès i amb més sofisticació, no? Més sofisticat. Llavors penso que aquí sí que és important que, encara que no sigueu, diguéssim, empreses amb ànim de lucre, doncs que pugueu participar d'aquests focus groups amb el tema de les hores que apuntava el Pau, una mica aquest esforç, i que si no creieu necessari o no esteu, diguéssim, en la part de certificació, que aquest tampoc és el cas ara mateix de cara a aquest primer pilot, però que sí que, evidentment, cada mesura és molt bo tenir-la, i com a referència, doncs, si hi ha empreses com Greystar o com ITA o com a CITA o Amalgama, que esteu més en la praxis de la privada i que voleu, diguéssim, utilitzar fins i tot aquesta certificació, doncs per nosaltres encantats. Avui era una mica explicar més coses sobre no solament el valor compartit, sinó també com funciona aquest programa i com podem nosaltres com a clústers ser-hi presents i fer aquest anàlisi. Tens una matxacada de la Teresa, em sembla. Sí? Sí. Sí. Si va bé, l'agafo ara. Sí. Sí, bona tarda. Soc Teresa Ribalta, directora de Fundació Orienta, que som monogràfics en salut mental infantojuvenil aquí al Baix Llobregat. I sí que comentar que, bueno, nosaltres, com ha dit el Joan, doncs també som sense ànim de lucre, som fundació, però bueno, valorarem, no?, en quina part. Potser arribar al final per nosaltres seria difícil, però sí que comentar que agrair la trobada d'avui, perquè trobo que ha estat molt interessant i que d'alguna manera, deixant de banda el nivell de participació que després puguem tenir, agraeixo molt aquesta oportunitat del clúster nostre de salut mental i dels clústers, perquè ens dona molta visió estratègica, moltes idees, no? I només la sessió d'avui ja l'he trobat molt interessant, no? De cara a obrir perspectives, no? He estat buscant per Google tot aquest tema nou que no el coneixia, no? Veig que hi ha coses publicades, crec que pot ser molt enriquidor i agraeixo molt aquestes aportacions. Gràcies, Teresa. Vale, hi ha dos participants més que aixequen la mà. A veure, la Marta Noguera. Marta? No hi és. Vale. No sé si hi ha alguna mà més aixecada. Jo, Marta, només fer una referència
a la Teresa, que participava, que feia aquest comentari. Primer, hi ha molta informació, vull dir que no hi ha molta informació publicada, i si necessiteu, nosaltres en disposem de molta més a nivell de funcionament, a nivell dels objectius, a nivell de tot això. Vull dir que està a internet, però si no en teniu o en voleu més, dieu-nos-ho, perquè nosaltres n'hem acumulat molta. I més enllà d'això, i això ho faig extensiu a tots, qualsevol dubte, si necessiteu que nosaltres vinguem o que parlem amb algú o qualsevol cosa a nivell organitzatiu de la vostra empresa, compteu amb nosaltres, compteu que vindrem i explicarem el procés a nivell intern a qui faci falta o a qui creieu vosaltres. Vull dir que, en aquest sentit, si heu de desencallar alguna cosa que a vegades internament costa, doncs a la vostra disposició. Val. A nivell operatiu, comentar-vos que preparem un qüestionari ad hoc per saber també què us ha semblat la sessió i que ens pugueu donar una mica de feedback, i que alhora també us demanarem si efectivament teniu interès o hi veieu possibilitats. Al final es tracta de buscar-les, aquestes possibilitats, no? Aquest benchmark i aquesta recerca d'oportunitats tant grupals com individuals per la sostenibilitat en la pròpia activitat. Aprofitarem també, ja que ha dit el Joan, que us farem a mans la presentació perquè ho pugueu també compartir internament, i restem a la vostra disposició pel que necessiteu. Moltes gràcies. Perdona, jo volia aixecar la mà però no trobo l'icona. La teva. Eh? Deu ser la mà de la Núria, que està amagada. No, jo sóc Albert Noguer i sóc de la xarxa de salut mental i addiccions de Girona, de l'Institut d'Assistència Sanitària. I només volia preguntar quin és el termini que tenim, més o menys, per decidir-nos si participem o no participem. En quin termini s'hauria de dir, això? A veure, anem a dir, si el clúster decideix participar i ens hi posem, pot ser que algú de vosaltres no hagi dit res i s'apunti després. Començo per aquí, val? Dit això, per veure que ens hi posem, per nosaltres és important que el clúster oficialment digui que sí, i hem pactat amb el clúster quins haurien de ser els números per participar, val? Per tant, Nic, si ara no dius res i després vols participar, podràs fer-ho. Començo per aquí. Dit això, ens aniria bé que us decidíssiu en 2 setmanes o 3. Perquè com que hem de treure la licitació, i això sabeu que costa, implica un pressupost de la consultoria, etc., hem de saber si licitarem 5 projectes, 4 o 3. I això surt de que els diferents clústers ens digueu el vostre interès. Per tant, us hem donat els clústers, de fet, 2 setmanes per saber si voleu fer el projecte o si el projecte el deixem per l'any que ve. Que ara vosaltres ho ha explicat el Pau, eh? Nosaltres pagarem el 100% de la consultoria. El que sí és important transmetre-ho, que sobretot la part individual implica hores de feina, i per tant que el vostre sí impliqui que després d'aquestes hores els hi posareu, perquè aquesta eina té sentit si la proves a casa teva i fas tot l'exercici, no? Si podeu posar aquest compromís d'hores, que no serà de diners perquè pagarem el projecte nosaltres, doncs per nosaltres ja és un sí, eh? Però sí que el tema de les hores, tingueu en compte que caldrà invertir-les, perquè si no es quedarà amb 2 tallers generals, que bueno, tots aprenem dels tallers, eh? Perquè com hem dit, hi ha una part de consultoria que segurament és la més important. Sí. Molt bé. Bé. Alguna aportació més? O si no, ho deixem aquí. Jo crec que ha sigut Joan i Pau, moltes gràcies per la presentació. Ha sigut molt, molt detallada. I a l'audiència també per assistir, per mostrar interès i per començar a fer un open mind amb temes de sostenibilitat i valor compartit. I també el que hem dit, compartim tot amb vosaltres i esperem que ens dongueu doncs resposta per poder arrencar. Moltes gràcies. Molt bé. Molt bé. Merci. Gràcies a tothom. Gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu. Cuideu-vos. Adéu. Adéu. Molt bé, no? Sí. Ara, he posat a l'Àngel ja a la sala d'espera.
Potser s'ha deixat a marxa de l'ordinador i s'ha deixat posat, potser sí. Vale. Joan, bueno, sí, jo crec que sí, que els que avui teníeu, clar, al final la gent que assisteix ja demostra interès, no? El assistint és la primera part de mostrar interès. I a partir d'aquí, bueno, la qüestió és que ho passeu a tot el clúster i més o menys que penseu que els números que vam dir es poden assolir, que sobretot al final 5 empreses que s'ho agafin en sèrio i ho provin, que jo crec que és molt evident que una ja la teniu, que és... Espera't que... Greister, segur? Pau, torna a entrar, que estem comentant. Vale, vinga, fins ara. Pau, Doncs jo crec que Greystar és evident que faran l'exercici, per tant, una ja la tenim i... I Amalgama també, perquè si diuen que sí, es comprometen sempre. Sí, vale. Amalgama ja hem posat pel xat que ens interessa i la Teresa també ha dit, ho consulto, però sí, també m'ha posat pel xat. Uh-huh. I els de la Susana també. I avui vale. Ens han posat dos, que jo he estat insistint perquè ens havien dit els d'AtSalutem, que aquest jo crec que també és interessant perquè és medicina privada i amb tot el sí. tema de la son. Mm-hmm. I ara ens estan formalitzant ara l'entrada. Mm-hmm. I els hi passarem la informació també. Jo haig d'anar a veure'ls per una mica assentar l'estratègia de què volen fer en el clúster. I de fet els he convidat avui i penso que també pot ser per ells molt, molt interessant. Molt bé. Bueno, i coneixent-los potser també els interessa els d'ITA. Sí, els d'ITA és que el Reventós no podia avui. I va dir, no sé si podrà el Toni o delego amb algú. Vale, hi havia una tal Patrícia que jo no tenia identificada. És nostra. No, la Ramiro no. Vale. Hi havia una altra, sí, Joan. La Ramiro ja la tinc fitxada, però hi havia una altra sense cognom ni sense entitat i podem rascar a veure qui era. Vale. Jo crec que... Quizás la llàstima que he pensat, que quan he vist els que estaven com a finishers, he vist que estava a l'August, que l'August, si nostre, el podíem haver convidat. De Sintagmia, sí. Sí. Clar, perquè de fet els vam convidar i els hi vam dir... Per part de l'esport, sí. D'Indescat, no? Sí. Mm. I ens va dir, no vinc avui perquè jo ja ho faig amb Indescat, però clar, d'haver sabut que era finisher... Per convidar-lo. Clar. També. Perquè ens fes una mica de la seva experiència. Sí, bueno. Però bueno, jo els he vist molt convençuts. Sí que és cert el tema que sabíem, de que l'eina és per for profit. Sí. A nosaltres ens interessa que això es mantingui per for profit, perquè és el que hem dit sempre. Al final nosaltres també som indústria, no? Però bueno, també el que he dit, flexibilitat, si arriba al final alguna entitat sense ànim de lucre, mentre sàpiga que l'eina no li aplicarà el 100% i que mai es podrà certificar. Sobretot, vale? Mm-hmm. Per nosaltres tampoc seria problemàtica de les últimes 5, anem a dir, una fos sense ànim de lucre, però que ell sàpiga que no es podrà certificar. Això hem de ser molt transparents des del principi per no generar falses expectatives. És que també he fet la cunya al final, perquè com que ja ho he dit, ja ho sabíem, no? Ja ho sabíem. Però jo crec que les que potser s'acabaran apuntant seran 100% privades. Però si la Teresa m'orienta també s'apunta, ho trobo boníssim, eh? Vale, molt bé. Llavors també ells ja fa temps que pensen en arrencar una línia privada i tot això els hi dona suport. Vale. Doncs perfecte. Doncs ens dieu algú les properes setmanes, vale? Lo de 15 dies és per posar un termini, eh? Si ens ho dieu d'aquí 16, tampoc passa res, eh? Però vull dir que sí que ens agradaria tancar-ho... 14 dies. Cumpliendo. Ens agradaria tancar-ho ja perquè... Bueno, de fet, dels de l'altre dia sí que us dic que un ja ens ha dit per l'any que ve. Per tant, dels 7 que éreu, si tots dieu que sí, tots teniu plaça. Vale. Perquè un ja ens va dir que al gener, i per tant, si és gener, és licitació de l'any que ve, vull dir, no és aquesta. Hi ha disponibilitat per l'abril? Bueno, no hem repartit joc encara perquè, de fet, no, Pau, corregeix-me, jo crec que només hi ha un que ha dit que sí, segur. Sí, només tenim una confirmació. Vale, per tant, un ens ha dit que l'any que ve, un ens ha dit que aquest any, i llavors el calendari el repartirem. De fet, en base a vosaltres, perquè hi ha gent que segur que prefereix després de l'estiu, altres que preferiu abans, però ho parlarem amb vosaltres. Si vosaltres voleu abril, a la que ens confirmeu i dieu volem ser de la primera tongada, per nosaltres endavant, vull dir, no si tenim cap... Si confirmen i signen el compromís els 4 o 5 d'avui que teníem de quòrum i algun més, que s'ho repensi, jo crec que ja està. Al final aquí el compromís més seriós
no és tant pel clúster, sinó per ells mateixos. Sí. Mm-hmm. I llavors una cosa que no sé si ho havíem comentat així, però que també aprofito per dir-vos-ho. Com que el dia que a priori demanem que hi hagi més gent és el primer amb 30, perquè de 30 fer l'embut arribar al final, ho podeu obrir no socis. I pot ser una forma de captació, vull dir que de fet podeu fer difusió. Ja ho estàvem fent. Ja ho estàveu fent així, no? Vull dir sí, que... de fet ja... Bueno, L'Àngel Puerta s'ha connectat al final de tot, al final de la sessió, però per captar-lo li hem ofert precisament. Aprofitem també perquè creiem que la branca que està obrint la Bàrbara amb tot el tema de la Silver i les empreses dedicades a la Silver Economy, doncs que són molt més potser en l'àmbit de la privada. Ah, segur. Aquí ens va molt bé perquè, a més, el sector, tot i que treballa amb gent gran o centres de dia o el que sigui, sí que és veritat que ara mateix en tema sostenibilitat i premsa tenen una premsa horrorosa. No, segur. I segur que alguna Silver B Corp a nivell internacional hi ha com a benchmark, ja veureu que Ruig posa exemples, i pot ser una forma d'enganxar-lo, sí. Vale. Pues jo ho vam comentar amb la Bàrbara i li vaig dir ves proposant-lo perquè a més és un formatget interessant, no? Uh-huh. Per poder captar empreses que diguin, pues jo vull entrar, pues acaba't d'associar. Vale. I el que he dit, que crec, no, potser l'altre dia ja vàrem dir-ho a la reunió prèvia, però nosaltres un IRC de diversos socis per treure'ls B Corp ens semblaria collonut, eh? Per tant, la continuïtat del pilot amb un IRC, vull dir que ho veuríem perfecte, eh? Vale. Perquè pues... no dona per pagar els i que se certifiquin, eh? Que això és molta feina en funció del punt de partida, però un IRC prefereixo invertir els diners en això que no en altres coses, que no ho dic per vosaltres, que els projectes són molt xulos, eh? Però un projecte d'aquest ens agradaria. Vale. Lo important és que ara s'engresquin, s'ho portin en intern i s'apuntin per fer tota aquesta part de 30, d'oportunitats, de benchmark i després que si acabem tenint 5 o 6 i tirem a l'IRC, doncs escolta'm, fantàstic, doble ex. Perfecte. Sí, anem pas a pas. Sí, l'objectiu és, si tenim les 30 pel primer taller, ja ho tenim, eh? Perquè no ens caurà, no ens caurà el 50%, per tant, ja ho tenim fet. Home, si han aguantat estoicament avui i ja els havien fet una sessió abans, no? Molt bé. I veu dir que no eren els mateixos, la majoria no eren els mateixos, no? Vull dir, per tant, doble ventall, vull dir que fantàstic. Fantàstic, ja està fet això. Sí. Val. Perfecte, doncs escolteu, gràcies i ja anem comentant, vale? Molt bé. Ens enviaràs la presentació, Pau o Joan? Sí, ens enviem la presentació. Vale? Que farem aquest matxembrat amb el qüestionari. Vale, us ho enviem. Gràcies. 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 Adéu-vos. Adéu.